Bona nit, benvinguts a Tirant-lo Dau, benvinguts una nit més a Terra Nova, aquesta estació espacial de Paradís Perdut. Si algú pot comprovar, Àlex, que se'ns sent. Ui, l'Àlex ha perdut. Hem perdut l'Àlex. I aquí estic aquí. Has estat aquí? Vale, ja se m'han mogut les càmeres. Un segon, que les remoc. Hòstia, que liante, tio. Fuà. Ja l'has riat, Àlex. No m'invitareu més, Aquest és el Torrensen. El parc. Mira que m'havia costat posar-les, però... Estem en directe ja, no? Sí. Bueno, bona nit a tothom. Bona nit, coses del directe. Sí, Aurora ja, Torrensen. Vale. Xavi, bona nit. Ara sí, el parc està en tal està. I visca el batlle. I l'Aurora i en Torrensen, tots som a lloc. Això, el que deia, bona nit. Veig que comença l'stream igual d'accidentat que aquesta estació espacial. Bona nit, Roman. Bona nit. Bona nit, Àlex. Bona nit. I bona nit, Garmarat. Bona nit a tothom. Val, doncs, si us sembla, us faig una mica de recordatori de com va acabar. Val? Uah, esta musiqueta, En Parks va interceptar aquell traficant, el codi de barres, l'Isaac, que feia dies que cercava des que va arribar a aquesta estació. Se'l va trobar a les escales i li va confessar que havia venut aquells espècimens que estàs buscant, que ningú ho sap, però que t'han enviat aquí per això. Li vas fotre un tret. Et va confessar, crec que et va dir que estava... Et va dir on estava el d'això, o no t'ho va dir? No ho recordo, crec que no, Hosti, si m'ho va dir no ho recordo. En tot això, en Torrensen i l'Aurora havien estat barallant al nivell 1 de comunicacions amb els droides, amb aquests robots que han pres i sabotejat l'estació, havien sabotejat els ascensors, les comunicacions externes. En Torrensen, amb tota una munió de gent que havia agafat del nivell 3, crec, o del nivell 2, van matxacar els droides que hi havia allà, mentre l'Aurora intentava enviar un missatge de rescat, però aquest missatge no va arribar a sortir perquè les comunicacions estan totalment aturades. Val? I més o menys, quan tot semblava que s'havia aclarit una mica, que en Torrensen havia acabat amb els droides, que l'Aurora havia esbrinat tot aquest tema de comunicacions, una explosió en els motors havia fet que la nau trontollés. I l'Aurora va deduir que els motors d'impulsió que mantenen en òrbita al voltant del planeta Cefeus l'estació, almenys 2 havien fallat. Val? I calcula que tenia una hora aproximadament abans de que aquests motors que encara resten perdin potència, sobrecalentin, no ho sé, ella ho sap, després ens ho explicarà segurament, i comenci a caure cap al planeta, perdi aquesta òrbita. I a la vegada, mentre en Park arribava al nivell 5, se va sentir pels altaveus de l'estació la veu del capellà, aquell capellà sonat que us havíeu trobat a l'inici,
predicant sobre la fi del món i unes entitats còsmiques, val? I el que no vau veure vosaltres, però sí els espectadors, és com aquest capellà amb una sala blanca estava fent un ritual macabre, introduint unes larves negres en forma de pop dins de la gola de 3 persones. I com aquests paràsits devoraven l'hoste per dins, pujaven al cervell i feien esclatar el crani, substituint el cap humà per tot de tentacles, que a més anaven creixent. Els braços es quedaven encongits al voltant del cos, pràcticament com uns penjolls. I així vam concloure la darrera sessió, si no recordo malament. Aquí va aparèixer un rellotge, val? Oh, vaja. Un rellotge que estava aquí si no recordo malament, estava a 58 minuts, vale? I 30 segons. I aviam si em surt. No, ara, espera, un segon, perquè m'ha sortit amb el model que no vull. Vale. M'hauries d'aclarir, Parc, si no recordo malament, estaves encara amb el com surt el nom? Amb el traficant, el capità Cany, L'Isaac, no? l'Isaac, això. Gràcies. Pot ser que l'última escena que vam narrar va ser l'explosió, que estàvem tots a les escales i ens sacsegéssim, gairebé ens aixequéssim de les escales tota la gent que estava baixant. Crec que va ser aquesta l'última escena. Sí, pot ser. Vale. I dius que sabem que no funcionen les comunicacions. Estan hackejades, no? Sí. Perquè estan hackejades. Vale. Vale. El que m'imagino és el següent. Després d'aterrar sobre les escales, algunes de les persones segurament s'han precipitat pel forat avall, mentre tots són crits i caos total. Em miro l'Isaac a terra, ferit de bala, i entenc que ara mateix per mi és un llastre. Amb la qual cosa, després de sentir el discurs del capellà, busco algú amb una mica de rang o algú que em sembla que pugui tenir una mica de nocions de l'estació per demanar-li d'on carai poden estar emetent això, des d'on carai ho poden estar emetent. Val. Mira, jo crec que no et cal podries buscar algú, però jo crec que si fas una tirada a veure una tirada perquè se'm veu en anglès això de coneixement, per exemple, potser podria saber. Vale. I si no, busques algú, Sí. Un parell d'èxits. Un parell d'èxits... Un parell d'èxits i... Bueno, va, i tiro. Vale. Perfecte. 5, són 4. Tu creus que això s'ha enviat des de la part d'administració, val? El nivell 5, que és on hi ha tot el tema de seguretat, medicina i control de l'estació a nivell de l'estament que mana, diguéssim. Miro l'Isaac i me'n despedeixo sense dir-li res, només amb la mirada, i tiro escales amunt, sortejant tota la gent que hi ha estirada a terra, planyent-se i cridant. Me'n vaig directe a administració. Molt bé. Torrens, ara sí, farem aquest inici, val? De tots tres, i llavors engegaré el cronòmetre, val?
Vale. Torrensen i Aurora, vosaltres havíeu baixat fins al nivell 4, si no recordo malament, val? A les oficines de negocis. Havíeu passat per davant del nivell 3, on hi ha aquell laboratori de Revolve, val? I quin era el vostre destí? Cap on anàveu, Torrensen? Pues jo diria que en direcció contrària, no? Aurora. I que anaven cap a los motors que havien explotat, i jo crec que anaven cap allà, no? Sí, jo penso que sí, però és per confirmar. Sí, estàvem anant cap allà i estàvem bueno, corrent. Recordo que l'Aurora portava esta tauleta, a més, que emetia tot de llums de color vermell. Aquestes checklists estaven plenes de sistemes que feien fallida, d'aparells i mecanismes espatllats o totalment destrossats. I la porto guardada aquí al costat penjada, i l'Aurora, veieu aquestes llumetes vermelles que surten de la tauleta tota l'estona. I jo estic decidida a anar cap a la sala de màquines i intentar reparar això. L'explosió ha sigut allà, veritat, a la planta 10. Veritat? A la planta 10, correcte, a la sala de màquines i l'hangar. I jo recordo que a més anàvem entre la gent que estava aquí mig flotant, mig per en terra. Recordo que l'Aurora i Torrensen, potser Roman, anàvem agafats de la mà, no? Inclús del palo, que no perdre'ns l'un de l'altre, i havíem decidit de que intentaríem arreglar això. Val. Doncs comenceu a baixar cap al nivell 5, mentre en Park puja cap al nivell 5. Arribeu tots dos pràcticament al mateix moment. Park, tu quan arribes et situes, veus que està molt silenciós tot, excepte per un soroll de les escales que baixen, i et trobes amb en Torrensen i l'Aurora. Sou tots tres a nivell 5. Jo agafo i dic, Park, seguix-mos ràpid, seguix-mos, i entenc que amb l'Aurora estem corrent, en plan, i sense parar, baixar una mica la velocitat, però sense parar, dient-li que vingui amb nosaltres. Jo, si em permeteu, m'imagino en Torrensen passar, a darrere veure passar l'Aurora, i Aurora, és aquella escena gairebé en càmera lenta que ens mirem als ulls i saps que no vindré. I sé que és com una despedida, no? Que la propera vegada no sé si ens tornarem a veure o no, però que tingues bona sort en el que sigui que estigues fent. I continuaré. Veus aquesta llumeta vermella, aquestes llumetes vermelles, aquestes pampallugues vermelles que se'n van. Jo em quedo mirant cap enrere i dic, Aurora, Park, està marxant? El Park té les seves coses que fer. Torrensen. Jo me deixo emportar per Aurora. Aurora, en aquell moment la teva tablet fa una vibració. Tens un missatge. Checklist. No. És un missatge de... Com es deia? Perdó. Sullivan, la enginyera informàtica. Hòstia, vale, la que va arribar, la que acabava d'arribar, no? Sí. I el puc llegir a algun lloc o...? Sí, a veure, el missatge és... Vale. Ha arribat una nau petita, molt petita, a la... Nivell 3. Al nivell 3. Me cago en la punyeta. Pues me pararé de cop. Imagino el Torrensen que inclús l'he d'agafar de la mà perquè no surti corrent, perquè me paro de cop. I li diré, la Sullivan, la noia del laboratori, ens avisa que acaba d'arribar una petita nau. Segur que es volen emportar el Cyborg o emportar-se algú. O que algú busca una salvaguarda per escapar-se d'aquí, de la nau. Però Torrensen, jo no puc tornar. Si hi ha algú que pot reparar este
esta estació espacial. Sóc jo. Si vols, pots anar cap allà. Potser és una forma de sortir, una via segura. Però jo no. Jo, si estic aquí és perquè el destí m'ha portat aquí i sé que estic aquí per a reparar esta nau i salvar a tota esta gent. Jo, Aurora, baixo una mica el cap i dic, per fi he trobat una família i no et penso deixar sola. Ara mateix el que voldria fer és marxar corrents, però res m'assegura que pugui sortir. De fet, jo tenia planificat fer un viatge plàcid i està sent una basura. Almenys aquí et tinc a tu i confio en tu. Enviaré un missatge a un comlink d'estos i adreçat al parc. Almenys si esta informació lo pot ajudar, pues hi escric. Una nau petita hasta arribant al moll del nivell 3. Us podeu treure els cascos a Aurora i Torrensen un segon, sisplau? Val, Parc. Recordes aquella balissa que tens en aquella mena de motxileta petita que portes penjada de la roba? Ha començat a vibrar. Val. Me la trec i la miro. Identifico si és que vol dir que venen cap aquí o que ja són aquí. Identifiques que s'ha iniciat el procés de rescat. Vale. Val. Tinc molt clar que aquesta balisa l'haig de posar a l'objecte d'intercanvi o a la maleta. Però clar, se'm planteja el dilema de ser jo el rescatat aquí. Me la torno a guardar, carrego l'arma i avanço pel passadís intentant buscar el capellà. Ja podeu, Ja està, ja mos ha venut 3 vegades més. Val, Parc. Entres cap a la zona d'administració i veus les dues estances grans, no? Per un costat aquella estança on vas estar quan el robot va arrencar el cap, vaja, del major de l'estació, i al costat hi veus les instal·lacions mèdiques. Cap on vas? Cap al primer. Cap a la zona de la policia, per dir d'alguna manera. Sí. Val. Entres, està tot desgavellat, cadires pel terra, no hi ha ningú. Un silenci inunda la sala. I no veig altra sortida. Això acaba aquí mort. Bueno, hi veus un parell d'estances més. T'hi endinses, hi veus un parell de sales totalment buides. No hi ha rastre de ningú aquí. No m'hi entretinc. Ràpidament giro cua, me'n torno cap a la zona mèdica. Abans d'entrar, per això carrego la pistola fent sentar el casquell de la bala que encara té a la cuixa, el marxant. I a la que sona el dring a terra, entro aixecant-la. Val, obres aquella corredera
de vidre i et trobes en una sala, una mena de consultori, amb una porta entreoberta. M'apropo apuntant a la porta amb passos molt calculats, amb peus de plom. I començo a agafar angle per intentar veure què hi ha dintre. Val. Comences a mirar i el que veus a dins és una monstruositat de tentacles assentat en una mena de camilla. No es veuen ni els ulls. Els tentacles arriben a baix, els braços estan enganxats. Al costat seu hi veus el capellà. Això seria més o menys el que veus. Uau. Aquells tentacles han foradat el crani i surten per tot arreu. En Park és un tio de camp, però com ja he dit és el primer cop que ha de disparar una pistola i veure això el sobrepassa de segur. Ha fet feines d'espies, espionatge industrial, però això ja no... El sou ja no li arriba a aquests nivells. Al costat, La qual perdó, cosa... al costat del capellà, amb una taula, hi veus un maletí. Perdó, és que se m'he oblidat. A la merda, el Park fotrà el camp d'aquí. O sigui, a la que comença a tenir angle i a veure aquesta aberració, el Park el que intentarà és no fer soroll i intentar que la pistola no li caigui de les mans. Doncs fes-me una tirada de... Control que pot. Una tirada de control, de sigil, alguna cosa semblant. Ara, és que ara ho veig tot. Autocontrol. Sí. Autocontrol. Difícil deu ser això? Sí. Vale. Doncs mira, l'has 3 passat. èxits. Bo. Vale. A poc vas tirant marxa enrere sense deixar de mirar. M'imagino que no perds aquella porta de vista en cap moment, mentre et tremola una mica potser la mà amb la pistola aquella que vas muntar tu mateix. Se't fa etern. Aquells 30 segons que potser has trigat a tirar enrere i tornar cap a l'altra sala es fan eterns pensant en aquells tentacles que et podrien destrossar. Però sembla ser Quan que passo al no. llindar de la porta... Perdó. Sí. Perdó, t'he tallat. Digues. Quan passo al llindar de la porta, la miro. Es pot tancar? La porta corredissa, eh? Sí. Sí. I veig alguna manera de bloquejar-la? Sí. Veus una mena de passador. Val. Doncs, tan sigil·losament com més possible, agafo la maneta i començo a fer-la córrer fins a tancar-la. Passo al passador, trec la balisa, la deixo a la porta i foto el camp corrents. Cap a on? Vale. He vist baixar l'Aurora i en Torrensen. Sí. Hi ha hagut una explosió molt gran. Vaig cap avall. Vas cap avall. Aurora, Torrensen. Vosaltres heu començat a baixar, entenc. Arribeu... Ui, ara, no sé per què. No em deixa el... Bueno. A baixar, perdona, David. A baixar vol dir que vas cap al nivell 2 i cap al nivell 1? No, perdó, a pujar, perdó. Disculpa. Vale. Sí. Vale.
Val, comenceu a pujar. I aquesta pujada, en aquesta pujada, a nivell 6, que és on t'havies deixat Park, el capità Isaac Cameron, el marxant, us trobeu amb ell. El coneixíeu? Jo diria que no. Doncs us trobeu amb aquest home. No porta aquest maletí. No el porta. No el porta. Aquest maletí és el que ha vist en Park a la sala, a aquella sala. Veieu aquest home, però no té aquest posat agressiu ni molt menys, sinó està arrepenjat a la barana, té un tret a la cama i veieu com la seva cara és de dolor, de gran dolor, i es comença a agafar el cap. Veieu com hi ha alguna cosa que es mou dins del cap, val? I comença a picar. Veieu? Pom, com si bategués. I en aquell moment, quan just esteu passant, veieu com esclata el cervell, el crani, perdó, i d'allà surt un tentacle. Què feu? L'Aurora que mig entrompessarà i farà unes passes fins a tocar amb l'espatlla contra una paret, una taula o un lloc sòlid. La taulet me cau al terra i me ho quedo mirant. Estiro de la mà del Torrensen i amb l'altra mà senyalo, este posat de l'Aurora que sempre està senyalant, pues senyalo cap allà. Torrensen, és el que havíem sentit per la megafonia que està passant, Torrensen. Què li passa a aquell home? Jo em quedo mirant i només sé dir, vols que li pegui un tret? Jo crec que mos prenem un moment, que se fa etern. La cosa va a més? Este tio mor? No, o sigui, la cosa va a més. Ha esclatat aquell primer tros, val, de crani. Vull dir, no cau estesa al terra i es queda mort. No. Hi ha un moment que perd la compostura, diguéssim, i perd peu, no? Però veieu com el crani comença a esquirlar-se, no? I a sortir diferents tentacles a poc que van creixent. Veieu com creixen. Hi ha més gent aquí o què? Doncs mira... Jo què sé, vull dir, quin tipus... Hi ha 3 persones que pujaven corrents, val? I s'han creuat amb vosaltres. I quan han vist això, han guinyat. Marxem, és igual. He perdut el telèfon, el rellotge, tio. Jo segueixo l'Aurora. Sí. Jo marxaré corrent. Tirarem corrent. I quan hagi perdut 55 minuts, vale. Quan hagi perdut de vista, Monbert, arribarà un moment que quan m'aproparé, perquè crec que el nivell 9 estava tot destruït, veritat? Sí, el nivell 9 havíeu de passar amb traje espacial. Sí. Vale, sí. Vale, jo quan vull marxar d'això i intentaré anul·lar i vull dir, és una batalla que no totes les batalles les podem lluitar. La batalla de l'Aurora és reparar esta nau i evitar que la velocitat esta de gir centrípeta caigui en picat i que la gravetat del planeta ens atregui, ¿vale? El meu objectiu és este. Són números, són equacions i són planos de motors. I quan he marxat d'aquí, caminaré una mica a poc i vull començar a notar. Vull intentar saber a quina velocitat ens estem movent. Si noto la gravetat del planeta, si noto que la nau comença a ser atreta. Vull començar a notar els sistemes principals de la nau. ¿Vale? Passaré la mà, inclús dedicaré una estona a passejar la mà i notar vibracions de la nau i escoltar-la. ¿Vale? Perquè per a mi ara això és la meva pacient i la vull curar. I vull intentar percebre tot això, ¿vale? I anar veient
quins sistemes estan pitjor, què és el que puc fer per a reparar-ho, perquè depèn de tot això, tota la gent que queda viva, amb tentacles o sense, vale? Però entenc que sortiu de la zona aquesta. Marxeu. Sí, jo m'imagino que estem al següent nivell. Torrensen, també? Digues... Torrensen, també marxes cap avall? Jo faré el mateix que Aurora, és a dir, jo vaig amb ella. Ja, al final, per a mi, poder-la defensar i aconseguir ajudar-la ara mateix és la prioritat. Sí que m'hi fixaré, en aquest cas, endarrere, jo trec la pistola per si acas, per a protegir-la i aconseguir que almenys guanyar una mica de temps. No dispararé a no ser que vegi que s'aproxima algun bitxo d'estos. Val. Doncs aneu baixant. Parc. Tu també baixes. Val? L'escena que trobaràs és la mateixa. Uns segons després, potser, perquè vas molt ràpid. Quan ho veig de lluny, paro, penso en l'Aurora, penso en el Torrensen, que li havia donat la pistola, i penso que si els aviso hi ha una oportunitat, i me'n recordo de la tablet de l'Aurora. Torno enrere i busco un punt d'aquells centrals, aquells que faig servir per enviar missatges. De pas repassaré si tinc algun missatge si tinc alguna resposta dels que havia enviat. Vale. Vas amb Comlink, aquelles zones centrals. Comlink, exacte. Tens un missatge de l'Aurora, val? Un missatge que et diu que ha arribat una nau al nivell 3. Una nau petita. Va, li responc. Nau contaminada. Estem tots al perill, tots en perill. Ens trobem a nivell 3. O sigui, la teva intenció és pujar cap al nivell 3? O sigui, baixar al nivell 3. Perquè pensa, si hi ha una nau, almenys que la pugui aturar esperant que arribi. Ai, mare, se m'ha anat el temps, tio. Vale. Estic tinguent problemes. Vale, o sigui, tu te'n vas cap al nivell 3, direcció nivell 3. I ells baixen. Sí. Vale, quan arribes al nivell 4, veus que els ascensors, i vosaltres també, Aurora, veure que els ascensors s'obren. Val? Tornen a ser operatius. Veieu que el llum que tenia a dalt de fora de servei es posa de color verd. Hòstia, tornem a tindre electricitat normal. No ho saps? En Parc no se'n fia, passa. Per un pis que li queda, anirà al 3. Val, puges fins al nivell 3. Quan arribes, fes-me una tirada de sigil, sisplau. Ostres, i si podeu moure els tokens, tio, perquè així... Sí, No, idea. és és que que- està aturada la partida. Sí, és que no sé per què no em deixa, tio. Ostres, jo sí que l'he pogut moure, No? Tu- Sí. El pots moure? Discreció, vale. El podeu moure vosaltres? Sí, jo l'he mogut, Albert. Però si podeu moure'ls vosaltres, és que a mi no em deixa, no sé per què. I no vull fer Quina fàcil. dificultat? 3 èxits. Vinga. Bona. I... Vale. Quina sort. Vale. Arribes al nivell 3. Si el pots moure al nivell 3, em faries un favor. Gràcies. Ja està. Arribes al nivell 3. En aquell moment veus com 3 homes vestits de negre, val? Bueno, com aquests, val? 52 trets, Hòstia. val? Surten del laboratori del nivell 3. Ho veus clar, estan sincronitzats, fan símbols de forces espacials. Sí. Ho has vist abans. I veus com encaren per baixar. Just en aquell moment
t'amagues una mena d'armari que hi havia just al pujant entre el comlink i algun lloc, val, de l'escala, i no et veuen, però pugen cap a nivell 4, cap amunt. Un cop desapareixen, trec el cap per veure si n'hi ha algun més. Entenc que no. No veus ningú més, però el que sí que veus és el laboratori on havíeu estat, el laboratori de Revolve, està tot ple de trets per tot arreu, persones mortes. Em miro la pistola de joguina, que em sembla ridícula. Miro on tinc un comlink. Just te l'acabes de passar a l'entrada. Al costat. Mirant de reull, controlant la situació, torno a obrir el missatge de l'Aurora i li dic: arriben forces especials, estan netejant tota l'estació. Punt. Poso matant. Punt. I envio. I en aquell moment el reps, Aurora. Vale. Esteu al nivell 7. Afegeixo. Estic a nivell 3. Esteu al nivell 7 i en aquell moment heu vist com s'obrien les portes dels ascensors. Vale. La tablet. És que no llegeixo. Torrensen, t'ensenyo la tablet i t'ensenyo el missatge. I amb lo dit assenyalo a la paraula matant. Dic, encara és la prioritat per a tu anar a reparar o creus que hem d'anar a intentar evitar que aquests maten a més gent? És que a mi només se me dona bé una cosa, Torrensen. No se'm dona bé res més que no siguin les màquines i els cables. Si jo puc fer una cosa és arreglar. Si Aurora pot arreglar, fer alguna cosa bona, avui aquí és arreglar els motors. Jo no sóc una guerrera. Jo reparo. Doncs anem ja... Però Torrensen, tu no cal que vingues allà. Pensa que per arribar fins allà hem de passar pel mig del port espacial, del nivell 9, que està destruït. Només arribar fins al nivell 10, això ja serà tota una sort. Si hi ha el parc per allí, potser pots anar i ajudar-lo. Allí està la nau, la petita nau. El parc, si ens hagués volgut vendre, no ens estaria enviant aquests missatges. Aurora, no és qüestió de vendre o no. Jo ara mateix estic amb tu. Si ens separem estarem els tres sols. Puc anar cap al parc, però no sé si el trobaré. Si tu vols que jo et deixi i m'enfronti a aquests cyborgs, jo ho faré. Estic disposat a fer-ho. Però considero que és millor que intenti ajudar-te a fer el que tu vols. Pues t'agafo la mà i t'hi dic endavant, som-hi. Li dic al parc que nosaltres anem a arreglar esta bèstia moribunda. Agafeu l'ascensor o baixeu? I escriuré. Seguim cap al nivell 10. Anem a reparar els motors o si no morirem tots. Perquè, perdona, hòstia, este món verd. Això que si tornen a funcionar els ascensors i tota la pesca, jo vull saber si hi ha indicis de que els motors tornen a funcionar. No, tu recordes que els ascensors estaven bloquejats, però estaven bloquejats perquè algú els havia bloquejat. Vale, igualment que estaven les comunicacions i tota la pesca. Correcte. Ja, els cabrons estos han arribat aquí, ho han desbloquejat el que els ha donat la gana per a poder moure's i tot això. Però el problema de la nau i dels motors segueix, Segueix. A més ho notes, tu ho saps, veus que a poc i tens indicadors a la tablet, a poc els motors veus que els hi va costant més mantenir l'òrbita.
Us queden 48 minuts. Aquí hi ha més gent, vull dir... Sí, aquí hi ha molta gent. Vale, esta Aurora parla, diu moltes vegades. Torrensen, si jo reparo els motors, però estos cabronassos maten a tothom, no haurà servit de res. Per què no ves amb el parc i ajudeu-los? Ajuda a fer front a estos assassins. Jo arreglaré el motor. Vale, te dono la mà i dic, vale, però quan tornéssim a veure mos has d'explicar què significa EC. És una filosofia. Una filosofia del meu país. Pues, Aurora, ens tornarem a veure. Fins després. Val. Torrensen. Exacte, i un simbolet. Puges cap amunt per les escales o per l'ascensor? Jo? Sí. Jo per les escales. Per les escales. Per l'ascensor és un perill tot com està funcionant. No, jo pregunto. Sí. Comences a pujar. Tu mateix vas estar movent el token, val? Arribaràs fins al nivell 5. Passaràs per on t'havíeu trobat aquell espècimen, aquell munt de tentacles, val? El capità tentacular. Sí, i no el trobaràs, val? Sí que trobaràs un parell de persones mortes i com xuclades, val? Com si li haguéssim xuclat la sang. Totalment calavèriques, els ossos marcats, i arribes al nivell 5. Parc. Ets mirant el laboratori, o el que queda d'ell. Entenc que rebo el missatge de l'Aurora, que Sí. diu que se'n va al nivell 10. Li cardo una patada al Comlink, cagant-me en tot. Val, primer el que faré és un reconeixement de laboratori. Per a veure si queda algú viu. 2, si hi ha armes. 3, si hi ha algú vigilant aquesta possible nau que està aquí atracada. Fes-me una tirada d'observació o... Vale. Vale, doncs percebre. Dificultat? 3. Com apretes. Guaita. Coitada. Guaita. Ah, espera, gasto. Gasta un punt de... Gasto un punt. I digue'm. Val. El laboratori sembla totalment buit. Però en aquell despatx on s'havia tancat la oficial, hi veus una cama i un tros de cap d'aquella noia, la Sullivan, amagada i arraulida, morta de por. Val. Vaig entrant. Em passes en lateral, amb l'arma baixada, molt sigilosament. Busco entre... Perquè entenc que tots els científics que hi havien aquí estan morts. Tots estan morts. Vale. Passaré d'ella i m'aniré cap a aquella escotilla, crec recordar, que hi havia, per mirar si hi ha algú, si està oberta i si es veu la nau. Val. Veus una nau petita de tipus militar. Calcules que hi caben 4 persones.
Quants n'he vist passar? 3. Va. I no veus ningú que l'estigui vigilant des de la part del laboratori. Podria suposar que són els que venen per la balisa? Podria suposar-ho. És militar i, per tant, no hi ha res que m'indiqui... No hi ha cap simbologia, de cap tipus. Totalment anònim. Clar, jo busco alguna cosa relacionat amb Deuer aquí, que és qui m'ha contractat per fer això. Vale, torno sigilosament enrere i faig uns copets al vidre per cridar l'atenció a la Sullivan. Sullivan? Sí? Veus que treu el cap una mica, espantada, i veus que a poc obre aquella porta sense fer soroll. Em mor a tots, aquells malparits. Hi ha una nau militar atracada al port. Aquest port d'aquí. Saps qui són? No, però aquest port no el coneix gairebé ningú. I no has vist passar ningú més que aquest soldat. 3 soldats. Jo he tingut sort que estava amagada. Doncs me la jugaré tot per tot. Doncs amaga't, intentaré assegurar-me'n que no en queda cap més. I me'n vaig direcció a l'escotilla, que entenc tancada. Sí. I amb la culata de la pistola faré 3 o 4 cops forts, com trucant. I em quedaré esquena contra la paret de l'escotilla, esperant a veure si surt algú. I mentre esperes, passem a l'Aurora. Aurora, segueixes baixant. Arribes al nivell 9. Quan estàs baixant, veus que aquí necessites... s'han tancat les comportes i veus a fora que tot sura. O sigui, veus al nivell 9 que sura tot. Estàs des de les escales, diguéssim. Et farà falta un traje. Lo busco, imagino que n'hi ha uns quants de preparats. Sí, segurament al nivell anterior en pots trobar als arcs, a les galeries. I, bueno, veure com l'Aurora se'l vesteix, d'acord? M'imagino que no em cal que em tragui roba, no? M'ho puc ficar damunt. Tu poses a sobre. La tablet me l'ajustaré a la màniga, a la part de fora d'este tratge, per a tindre-la sempre controlada. Val, i veurem l'Aurora com obre aquestes comportes i activa les botes magnètiques i comença a passar per aquest port espacial del nivell 9 on te van surant cossos, on hi veus un parell de droides d'aquells de color blau que estan inerts, que ara ja no es mouen. Estan morts els arnis. Molt bé. I arribes al nivell 10. Què fas? M'imagino que ara estic al nivell 10. Estàs passant al nivell... Se tanquen les comportes detrás, no? I me trac lo casco. Imagino que hi ha un silenci. Aquí los motors estan en marxa, no? Sí. Sí. Vale. 2 motors, queden només els 4, i els 100 van a tope. Estan treballant molt. Vale. Mira, m'imagino la cambra així com a circular, d'acord? I unes escales que van pujant i pegant la volta, perquè cada un d'estos 4 motors estan com a dividint esta circunferència en 4. Imagino 2 d'ells
funcionant i 2 d'ells parats. L'Aurora pujarà. No s'ha tret el casco al terra, ¿vale? Però el tratge espacial lo segueixo portant posat. I la veig pujar per aquesta escaleta fins a estar, pues, jo que sé, com a uns 30 graus, d'acord? Així inclinada. I obriré la porta i vull veure el motor que està parat. I fer una ullada. N'hi ha 2 de parats. Començaré per un, val? I m'imagino que hi ha com una mena de terminal on hi haurà dades i informes i vull llegir l'històric de què és el que li ha passat, ¿vale? Val, ho veus ràpid, no cal veure cap històric. Aquí hi ha hagut una explosió. De fet, veus un robot, un Arni, val? Autodestruït. Com? Veig un Arni? Què? Sí, veus un Arni, un dels robots que ha esclatat, val? Els Arnis porten... Vale. S'ha fet... Porten un nivell, un sistema d'autodestrucció, val? I s'ha activat, aquest sistema d'autodestrucció s'ha activat enganxat als motors. Val? Vale. Aleshores, els altres 2 motors estan treballant sobre... Els altres 2 motors estan treballant sobre escalfant-se, val? Vale. Per això saps que et queden 40 minuts, val? Abans de que no arribin al punt límit de que no puguin suportar l'òrbita d'aquesta estació. I ara, si em permeteu un segon, ara torno, val? Vale. I mos deixa aquí, saps? Bueno, què creieu? Que ho acabarem avui, això, o no? Ho acabaràs avui amb natros. Això, exacte, acabarà ell en nosaltres. És que és locura, jo no veig un pla. O sigui, no és la típica aventura que dius, vale, has de fer això i a veure si ho aconsegueixes. No, saps? Vull dir... Jo em sento un ratolí. Jo crec que el parc ha arribat a un punt, això que... O sigui, ja qualsevol objectiu que tinguis perd sentit. O sigui, ara és supervivència. Sí. Però clar, la supervivència... de pillar la nau esta i marxar, és que no veig altra solució, vull dir, jo aquí ara intentaré que me compre si puc arreglar el motor, però jo em penso que Montbers no, una vegada este rellotget fica 40 minuts ja, això no... Jo crec que per fer una feina a la humanitat hem de rebentar-ho tot perquè la droga aquesta és perillosa. Però la droga té a veure amb les semilles estes? A mi em dóna la sensació que és algo que pot estar relacionat. Ja. Jo tenia la sensació que és com una trama paral·lela de les drogues. Però, sí, no sé, jo el que interpreto que llegeix al parc és aquí hi ha alguna cosa que s'està desmadrant a saco. Han vingut uns militars que a més es carreguen a tothom perquè una o dues, o s'ho volen emportar i no deixar pistes, claro, o volen arrasar amb tot. Per tant, és car del camp d'aquí, xaval, però ja. Perdó, ja sóc aquí, ja tinc reserves. Val. A veure, tu veus clar, aquests 2 motors... El rellotge, que està 40 minuts. Sí, bueno, però estic narrant jo. Vale. Perdó. L'intento parar quan narro perquè no... Sí, només per recordar-te-ho, per si cas. Aquests motors s'han fet malbé arrel d'aquesta explosió. És molt complicat. Ho pots intentar, val? Necessitaràs 4 èxits. És molt difícil, perquè hauràs d'aconseguir entre 2 motors fer-ne un, val? Entre els 2 espatllats fer-ne un que fer-ne un perquè puguis subsistir, aguantar, val? I deixar descans als altres 2 motors. Molt bé. Vinga, va. Vale, cuidado, vaig a rascar tot el que pugui aquí. Jo tinc de formació professional, llança un èxit automàtic una vegada per episodi. Un èxit és un, o sigui, un dau èxit, Vale, este és un. I després, bueno, que tinc lo de mecànica, know-how, vale? Suposo que ne tinc 2. Això vol dir que puc tornar a tirar 2 daus. Sí. Vale, la tirada és de... 4 èxits. Vale, i he de fer know-how, Tiro know-how, llavors. Pues venga. Dificultat ho fico o no? No. 4, bueno, sí, ja ho havies dit, vale. A tope.
Vale. I puc gastar-me... Sí. Hòstia. Mira. Espera. Home, 1, 3 2, i, 3 èxits. i la meva habilitat especial 4. Vale. Uah. Trigaràs una estona per això. Vale? La filosofia EG. Trigaràs una estona en reparar això, però creus que ho tens. Torrensen, segueixes pujant. Sí. Fins on t'arribes? Bueno, jo ara mateix intento anar on crec que deu estar Park. Si entenc que ara m'ha dit que estava a prop del transbordador, no?, d'aquesta nau. O sigui, Nivell 3. Aproximar-me el més, diguéssim, atent possible qualsevol so, a qualsevol soroll de passes, de... Val, fes-me una tirada, sisplau, de... de percebre. Vale. Dificultat 2. És fàcil. Mitjana, vaja. Espera, que miro si... La passes. Molt bé. Val, quan passes pel nivell 5, sents trets a la zona de... del consultori mèdic. Què fas, Torrensen? T'hi atances? És el consultori mèdic. Sí, tu els trets els sents a la zona del consultori mèdic. Vale, són trets d'anada i de tornada o trets només en una direcció? Trets només en una direcció. I identifiques que són trets d'arma automàtica. Vale, segueixo endavant. Jo Vale. no crec que estigui aquí al parc. Arribes fins al nivell 3. Just en el moment que en Park pica, val? I la veus picar en aquella escotilla. Això vol dir que si obren l'escotilla en Torrensen estarà davant? Bueno, no davant, però Però estarà en angle de visió del que surti. estarà a prop, sí. Estarà al laboratori. Aquesta pregunta és perquè no vols que et vegi. Clar, o sigui, jo m'imagino a la paret de la mateixa escotilla picant Ah, val. perquè si surt algú, val, el pugui sorprendre. Vale. Doncs farem el següent. Torrensen, fes-me una tirada a percebre, a veure què veus, val? Vale. D'aquesta situació del laboratori. A veure... No sé la dificultat, Ai, perdona. 3 èxits. Tens 2 èxits. Podries gastar adrenalina? Gasto adrenalina... Adrenalina era resource, no? Sí. Si em quedo amb 0 d'adrenalina em passava alguna cosa que ara no ho recordo. Ostres, Com? Diria que si em quedava amb 0 d'adrenalina, crec que sí. quan algú es queda amb 0, crec que passava alguna cosa. 3 punts, quan fas ús... Vale. Hòstia, sí. Quan arribes a 0, pots o caure inconscient esgotat, val? O se te'n va al cap i perds el control. I o fuges o superat per l'estrès. No gasto adrenalina, evidentment. Que no em serveix de res gastar adrenalina per a veure Vale. si després me quedo Ja. més tot Correcte. no sé llegir. Vale, doncs la situació és la següent. Parc, piques, pa! Veus com s'obre aquesta comporta, val? I en aquell moment veus arribar en Torrensen corrents entrant al laboratori. Està a l'entrada del laboratori. I veus un cap, un cos, que surt. És un cos com aquests que us he mostrat abans.
Val? Ah, estan cool. Uf, vale. Ara sí que t'hi fixes i té un símbol, el símbol de Dewar. De Beware. A mi no m'ha saltat, entenc que és un soldat d'aquells, eh? Sí. Ah, no li he donat, perdó. Bueno, però és el mateix que heu vist abans. Bé, sí, no cal. Surt armat? Sí. O sigui, la pregunta és la següent. En Park podria entendre que si no reacciona pelaran Torrensen? És bastant probable que l'ataqui, sí. M'imagino aquelles escenes a càmera lenta de les pel·lícules on en Park estava a la seva bola, o sigui, tot estava anant tal com havia calculat, s'obria la comporta i de cop arriba en Torrensen i tot se'n va a la merda. Apareix aquell cap i una cosa és disparar una cuixa, tot i que no ho havia fet mai, i l'altra és disparar a boca de canó a un cap. M'imagino aquell automàtic aixecant-se a poc en direcció en Torrensen. En Torrensen me l'imagino un cara, no sé, sorprès segurament. I en Park a últim moment posarà el canó al costat de la màscara i dispararà a boca de canó, a saco. Doncs dispara. A veure... Fight? Sí. Per anar rascant... Et donaré un èxit automàtic, val? Pel fet de que ho fas a boca de canó, vale? I estem en dificultat? No, aquí és enfrontada. Vale? Ah, vale. I ja et dic que jo gasto... Espera. Uf, bueno, 2. 2. Haig de dir el que gasto abans o no? No, ho pots fer després. Ah, va, vinga. 1, 2. I en gasto un tercer. No, i tenies un automàtic. Ah, és veritat. Vale. Tira el mal de la teva arma, sisplau. Que no la sé. Ah, bueno. sí, Perdona, sí que la sé. I això no té dificultat, eh? No. Un èxit. Vale. Doncs dispares. Estaves gairebé segur que li fotries al cap, aquell cap que ha sortit, però un moviment ha fet que només li donguis a l'ombro, val? Li fas una ferida. En part m'alleuja, perquè no he pelat. Torrensen, tu veus com surt un soldat d'aquella escotilla, en Park li dispara a boca de canó, però tot i així veus com només li dona amb un costat. Va sumament armat i amb una armadura de combat, diguéssim. Hi ha algú en aquesta sala que pugui empastrar contra els visors d'aquest droide? Alguna cosa No és un droide, és un humà, eh? Vale, bueno, que pugui dificultar la visió d'aquest... Bueno, alguna cosa que pugui empastrar la seva màscara o el seu casc. Digue'm tu què pot haver-hi. Estàs en un laboratori. Vale, doncs, jo que sé, àcid, que començarà... Almenys li començarà a entelar la visió de... Val, trobes amb un matràs trobes un líquid que no saps ben bé què és, però a tu et sembla que allò segurament servirà i t'hi acostes i li llences. Fes-me una tirada, aviam com va aquest llançament. Entenc que és armes improvisades, no? Sí. Pues,
a veure com va. Dificultat 3. Hòstia. A veure, puc retirar amb un dau? A veure si trac un 6 amb... Deixa'm tirar un dau més. Has tret Un 5. un èxit, no? Però tinc una retirada, no? Si em surt un 6 podria explotar. Sí. Deixa'm provar-ho. I tant. Sí, tio. Mira'l, Ui, mira'l. Val. Has de treure l'altre. Ara torna a tirar. Per favor, Bat, creu els dits. La fort... Tots som Son Goku, ara. Sí, tio. Oh! Hòstia. Per un moment semblava que li anava... Arreu aquestes dades parlen molt, Aquest líquid groc que li has llançat per un moment li anava a donar en tota aquella màscara, però aquell tret suposo que li ha fet girar-se just en el moment i veus com el líquid arriba i xoca contra l'escotilla, val? I no li fa res, i ara és ell qui ataca. Parc, tu tens una arma a la mà. Tira d'enfrontar de lluita. Fight. 3 èxits. Uah, tio, aquí... O sigui, em gastaré els calçotets que calguin, És 4 èxit. Val. El tio gira cap a tu. Llença una ràfaga. Pa, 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 pa. Però tu gires l'escotilla i li reboten els trets, val? Just a temps per desviar-los. Torrensen, els trets es desvien i fan una trencadissa tota de material de laboratori, però lluny de tu. Et toca, Parc. El tens molt a prop. Ja que tinc l'arma... Ah, no tinc l'arma a la mà, tinc l'escopeta a la mà, Ai, al revés, l'escotilla, vull dir. Bueno, li intento arrencar dels dits l'automàtica. Val, això seria més aviat un... Força. Vale. Enfrontada, entenc? Enfrontada. Sí. 2 èxits. Espera, jo em gastaré el que calgui, si cal. 2... Ell ha tret 3 èxits. Vale. Haig d'igualar o superar? Has d'igualar com a mínim. No, has de superar, perdó. Vale. Per tant, m'haig de gastar 2, doncs me'n gasto 2. Me'n queden 3. Val, doncs narra'm com li prens aquesta, o com fas que li caigui aquesta arma automàtica. Val. Tenc una mica l'escotilla, els trets reboten, tac, i me n'adono que si acabo d'empènyer igual el pessigo. Tenc amb totes les forces l'escotilla, pillant-li els braços i fent-li caure la metralladora que automàticament agafo de terra. L'encanono i primer li faig senyes perquè surti. El tio acaba de sortir, encara tenia mig cos a dins del canal entre les dues naus. I amb una veu metàl·lica pròpia d'aquesta mena d'armadures estàs cometent un greu error. Saps qui sóc? Li dic. No sé qui ets. Hauria de saber. Soc l'encarregat de posar la balisa. Me la jugo. Tu ets l'encarregat de posar la balisa? I per què no has avisat fins ara? Perquè fins ara no havia identificat l'objectiu. Si el tio el poguessis veure la cara, per un moment dubta, però ningú més sap que estan aquí per la balisa. Doncs així estàs
t'estàs equivocant. Tenim ordres de Dewar. Grans peles a tots. Tenim ordres de Dewar de treure el paquet d'aquí. I de netejar-ho tot, també? No. Miro la sala. Netejar el que calgui. Jo pregunto de què esteu parlant. Torrensen, vaig ser enviat aquí per Dewar per traquejar un intercanvi, una maleta. Una maleta que tinc la sensació, me'l torno a mirar, que porta una cosa més important de la que em pensava. Una mena de plaga. Nosaltres no sabem què hi ha a la maleta. Tenim una missió i és recollir la maleta. Torrensen, on és l'Aurora? Me'ns quedo mirant. Creus que és bo que te ho digui davant d'ell? Què fem? N'han sortit 3, aquest és el quart. Per la mida de la nau crec que no hi ha ningú més. És la nostra oportunitat, Torrensen. És un vaixell que s'enfonsa, això. I no només pels motors. Perdó, aquí al parc no sé si sap que han explotat motors. No ho I sap. no només per l'estat de l'estació, sinó per la contaminació. Correm perill, Torrensen. Hi ha una merda que s'està escampant. Jo me'l quedo mirant. I dic, el millor que li pot passar en aquesta estació és ser destruïda, llavors. Llavors salvem qui pugui. Ai, qui puguem. Avisa a l'Aurora i marxem. I en aquell moment, gràcies a Mipel Llagostera per aquesta raid de 10 participants, estem jugant l'episodi final de Paradís Perdut i estem en un moment molt interessant. Una nau, una estació espacial que cau, val? Un mecànic, un enginyer que està intentant arreglar-la i unes forces espacials intentant recuperar un maletí. I en aquell moment, Aurora, acabes d'arreglar els motors. Tens clar que ara Terranova, aquesta estació espacial, aguantarà. Vale. L'Aurora... Perdó, un segon, Aurora. I pels que acabeu d'arribar, els hi quedaven 26 minuts, val? Perquè l'estació espacial caigués perdés l'òrbita, val? I caigués en el planeta Cefeus. En Park i en Torrensen no ho saben, això. L'Aurora sí. Hi ha alguna evidència que puguem notar, algun senyal acústic lluminós que ens indiqui que alguna situació de l'estació ha canviat? Us hauria de parar a pensar, i estàveu sortint d'una batalla que no... d'una lluita que no crec que us donguéssiu compte. Val, Aurora, has arreglat els motors, estàs a nivell 10. Vale, tio. Vale, l'Aurora està contenta perquè és que és el que sap fer. I si algun dia deixa de saber fer això, ja sí que no li quedarà res més en este món. I me prendré un moment de silenci. De fet, estic quasi desitjant que la veu parli. Li dono uns segons, però me penso que tinc la sensació que ja he fet les paus. I quan no sento res, tornaré a córrer. M'ajupo, fico el casco, me'l torno a posar i tornaré a saltar pel mig d'este port, d'este moll que està totalment destrossat. M'imagino que hi ha uns quants quilòmetres allà baix se veu el planeta Cefeus, des de que allí a prop. Entres al nivell 9, val? El que abans havia sigut un port espacial i ara està totalment destruït, val? I veus efectivament el planeta Cefeus, val? Igual que veus surar tot mena d'objectes i cadàvers que encara suren en aquí, però passes a poc amb les teves botes magnètiques
I a poc arribes fins a l'altra porta. Estàs segur que l'òrbita està mantinguda. Obres l'escotilla, passes a l'altre costat i tornes a tancar. Més després té això, trac lo casco, trac lo traig especial i me torno a agafar la tablet. Agafaràs els ascensors o seguiràs per les escales? Sortiré corrents per les escales, no me'n fio. No me'n fio. Té algo preparat, els ascensors. No, jo pregunto. Però no volem pujar ningú. No, ja ho veig, Tinc la sensació que és un recurs aquell de màster de fem anar ràpid la partida i ningú... No, jo pregunto. Aquí els ascensors funcionen ja, però teniu molta por. Vale, doncs vaig fer una cosa, perquè l'Aurora, si hi ha algú que pot mirar això, crec que és l'Aurora. Fotré una ullada, vale? I vull connectar la tablet i revisar el sistema d'ascensors que funcioni bé i vull veure que no hi ha cap mena de virus ni cap mena de... Els ascensors estan operatius, els dos. Vale, pues pujaré i me n'aniré directe al nivell, però me n'aniré al nivell 4, vale? O sigui, jo vull anar al nivell 3, però baixaré al nivell 4. Val. Apareix allà al mig d'un puto cacau. Agafes l'ascensor i en un moment estàs al nivell 4. Si no haguessis hagut de pujar un munt d'escales. Claro, tio. Baixar, perdona. I que està nau molt empatejat vegades, ja. Sí, amunt i avall. Vale, va, mola. Pues, al nivell 4, va. Val, arribes a nivell 4. Quietud. Calma. No hi sents res. Me tornaré a fer petita, vale? M'acotxaré i... Potser baixo la intensitat de la llum de la pantalla de la tableta i aniré jupida caminant a poc fins a assomar-me a la porta del nivell... No sé, baixant per les escales i fins a arribar al nivell 3. Val, a poc vas baixant i quan arribes veus aquest laboratori de Revolve, d'aquesta corporació que estaven treballant amb aquesta mena d'armament. El veus destrossat, val? Però també veus com en Park i en Torrensen tenen apuntant a un home, a un soldat, val? Com els que havíeu... Bueno, no sé si els havies vist. Un soldat com aquest, que té un símbol de Dewar, de corporació. Dewar, És que no sé quina... Estos no són ni els Beowulf ni res d'això. Bueno. És una altra corporació d'aquesta. Vale. De les grosses. I sou tots tres a nivell 3. I només n'hi ha un, Sí, que vegi, sí. Este especial. El Parc, quan veu arribar l'Aurora, se li escapa gairebé el crit. Aurora! I l'Aurora fa un somriure d'orgull, crec que he arreglat la nau. Tenim per més estona. I vosaltres? Em miro Torrensen I me miro em met el cap ara mateix. No s'estavellarà? No correm perill, doncs? Tenim més estona, no us puc assegurar, però... Has rebut els missatges? Hòstia, els he rebut o no? Merda. No sé si els he llegit. No els has llegit. Hòstia. No, perdó, no, estava ocupada, no. Em torno a mirar al soldat del pal. No m'oblido de tu. Vale. Mira, hi ha una cosa molt estranya a l'estació. Hi ha una mena de... No sé com dir-ho, collons, una vida alienígena, alguna així, que s'està fotent a dintre la gent i l'està patant. Tinc la sensació que és com una mena de pesta. I això no ho podràs arreglar, Aurora. Hem de parir el camp d'aquí. I ara que hi som tots, Torrensen, jo agafaria la Sullivan, que està amagada allà dintre, i senyalo al quartet de vidre, i marxaria pitant. La nau encara hi és aquí?
Sí, acaba de sortir l'últim ocupant. I el senyalo amb la punta del canó, tot i que veieu una cara d'alleujament important amb el parc. I tota la gent que queda per aquí la deixarem que se l'empassin estos tentacles o és que estan tothom infectat ja i me començo a tocar el cap? A veure, hem de marxar. Tu ja has fet el que havies de fer. Ens has enviat aquí, ara no és moment d'entrar a la nau. No podem arriscar més vides. No, el port de la nau està rebentat, Aurora. No hi ha trànsit. I l'únic que hi ha és aquesta escotilla teòricament desconeguda Ja. per entrar i sortir. Acaben d'entrar 3 militars a... Per on has vingut? De cop al parc, connecta. Aquí, a l'Aurora li preguntes. En brut a mi? A l'hora? Sí. No. He pujat pels ascensors, estan funcionant, estan operatius. Tot ok. Has passat per oficines? No. Per? Perdó, sí que ha passat per oficines. Però amb Ha l'ascensor. baixat i llavors ha pujat. Amb l'ascensor. No és on ha baixat per... No ha baixat pel 4, ha baixat al 4. Oficines, administració està al 5. El que ha passat per administració és en Torrensen. Ah, vale. Bueno, Administració... Perdó. Administració és on jo he vist el capellà? Sí. Ah, vale. On t'has posat la balisa. Ok. Va, l'Aurora, ja li he explicat abans en Torrensen. M'envia Deuer aquí. Hi havia una maleta que volien rastrejar. La meva missió era posar-hi... Només era posar-hi una punyetera balisa. Però quan l'he detectada, el que hi ha allà dintre és una puta merda. I entenc que aquest equip que ha entrat és per endur-s'ho. Però si no heu trobat ningú pel camí és que igual no han pogut amb el que hi havia dintre la maleta. Que per cert, a dintre ja no hi és. Doncs fotem el camp d'aquí i que no s'emportin res d'això. Això és el que... No, això no pot baixar allí baix a Cefeus. De fet, millor així, si Terranova no s'estrella contra Cefeus, almenys esta merda no arribarà allí baix. Seguirà orbitant i començo a pensar, i potser puc fer que exploti abans de marxar. Algú sap pilotar? Miro el capullo este que hi ha aquí davant. Per cert, que el platòvic diu... La balisa diu la V16, vull dir... Excels. Esperem que funcioni millor. No, ha funcionat. Jo no sé pilotar, me penso, no? Vull dir, jo soc mecànica, però l'Aurora no sé si sabria pilotar alguna cosa així. Aquest home de la màscara, aquest soldat, diu: jo sóc pilot, però a la nau només hi caben 4. Hòstia... No podríem portar la Sullivan. Ok. Estan altres a Sullivan ja? Està per allà, sí. Entenc que... Bueno, jo l'últim cop que l'he vist estava amagada dintre el seu despatx, aquell de l'esport. Estava amagada, s'ha amagat al despatx de la que feia els trapis de la droga. De la droga. Lo droide este que tenien aquí damunt de la taula amb el que estaven experimentant i treballant, encara hi és? Bueno, era un biodroide, sí. Cyborg, no? Un cyborg, sí. Vale. Pues el pensament de l'Aurora és que esta nau no pot seguir orbitant per aquí i que el que hi ha aquí dintre ha d'explotar. Aquesta nau vols dir la Terranova? Sí, Terranova, en pesa. Vale. Tenim consciència de quanta gent pot haver-hi viva aquí dintre? Ja, és que... Ostres. És que clar, diguem tanta lleugeresa, vinga. Ja. Sí, claro. No sé quants centenars de persones, potser. No. Jo crec recordar que eren uns 500. Sí, poden quedar 400 perfectament. Però deixeu-m'ho mirar. Aneu xerrant, Val, fem... Val.
Perdó, 300 persones. És igual. Habitualment havíeu arribat un nou... Bueno, potser hi havia una mica més, perquè no havíeu pogut baixar, val? Vale, 350, 400. Vaig fer una cosa. Vaya locura. Vull avisar a tota la gent que s'apropin al nivell 4. Puc fer-ho per megafonia? Perquè el que m'he proposat és dividir la nau fer explotar la nau i dividir-la en dos. I quedar-nos orbitant almenys a una banda los que estem sants i a l'altra banda los que estan en la merda de semilles. Orbitarà el que estigui a la banda dels motors. Ja. Però una cosa, Àlex, el Torrensen i l'Aurora han vist un paio que li petava el cap i sortien tentacles. Faràs venir 200 persones que igual... Ja, tenen més tentacles. Aquest, A veure, justament. has començat tu, dient que hi ha 400 persones aquí, que no sé què, que no sé quantos. Bueno, clar, o Ja, sigui, tio, intento... Ja. Val, fem una cosa. Aurora, es pot controlar aquesta nau en remot? No, Sí. no. Joder, màster. No, m'imagino que això és una animalada, clar. Això no Val, és... tenim... Si ara s'ha restaurat el sistema, ens podem comunicar amb el planeta? Amb Cefeus? Sí, ara sí. Hòstia. No ho has mirat, però sí. Quan s'han restablert els ascensors s'havia restablert tot. De fet, això ho ha fet la Sullivan. Però no li heu preguntat. Vale. La pregunta del Parc a l'Aurora és: podem comunicar a Cefeus la nostra situació? Abandonem això? Abandonem i ells decidiran. Jo fes això. Exacte. Jo el que vull saber és què voleu fer. I heu de decidir ja. Vale. Jo entro a buscar la Sullivan. Val? Me l'imagino allà amagada. Truco el vidre sense deixar d'apuntar al pilot i li faig senyals perquè surti. Us faig un apunt que han dit al xat que em sembla interessant. 400 tripulants o tota la humanitat? Però no estem tota la humanitat aquí, no? Ah, vale. Ostres, No, vale. no. És És que estem als confins de l'univers conegut i estem colonitzant un... Tu vols propagar la plaga per tot l'univers, no? Però, home, no sé, a tot l'univers, no? Vull dir, hi ha humanitat a altres planetes, no? M'imagino que... Però, és a dir, ara mateix mos podem carregar això. És a dir, salvar la humanitat de com a mínim un planeta. Jo el que faré és... Vull veure el cyborg o el droide o la màquina esta que tenen aquí preparada Sí? i vull fer-ho servir com una bomba, com una bomba, ¿vale? Imagino que tindrà algun nucli o alguna bateria, d'acord? I vull veure si puc... No, foli, David, tio. No, anava a demanar, l'Aurora es vol carregar l'estació. Jo vull tindre l'opció que si tot va malament... Ah, val. Alhora, tu pots controlar els motors. Dins de l'estació els pots controlar. Els motors de la nau. Haurà Sí. carregar. Ah, vale. Sí, però aleshores, si paro els motors, la nau caurà al planeta, i això no ho volem. Perquè si cau al planeta, cauran també estes... Sí, home, però igual s'estrella la nau, no? Bueno, i s'incinera tot, tio. Ja, vale. Bueno, vale, perfecte, pues ja està. Si és així, xatxi. Vale. Vale. Si cau, També. se'n va tot això. Vale, ara és o nosaltres tres, o sigui, o nosaltres tres i el pilot i el capullo este que no coneixem de res, o... El problema és que som 4. Ja, Perquè que som 5. Si fossin 4, parim Claro. al camp d'aquí, baixem a Cefeus, informem del merder i que el gestionin. exacte. Però el problema és que són 5. Agafo la Sullivan. Tenim un problema. Li dic, la nau és per 4 i necessitem el pilot. I li faig una mirada volent dir, compte. No
podeu deixar aquí. Diu, saps comptar? Doncs no comptes en... No em podeu deixar aquí. He restablert les comunicacions. He arreglat els ascensors. Quan diu això, i et pots comunicar amb Safeus? Sí, clar. I ens poden assistir d'alguna manera urgent? No en tinc ni idea, jo. Jo puc comunicar-me, sí. Em giro, gairebé... Ja gairebé vençut. No sé què fer. Em miro en Torrensen. Miro a la Sullivan i dic, tu saps pilotar, Sullivan? Hòstia. Hòstia, molt bona. Me la miro. Anem a fer una cosa. Anem a tirar un dau perquè no ho tenia plantejat. Vale? Hòstia. 1, 2, 3, 4 sap pilotar. Val? 5, 6 no sap pilotar. Vale. No l'hem vist. Està amagada la tirada. Ai, perdó. No, però sabeu. És un 5, És un 5. Que cabró. No sap Com que pilotar. sabeu? On l'has vist? Al Twitch, tio. Al Twitch. Seguro que pantalla. Perdó, és que havia fet abans una tirada oculta i per això estava oculta. Però oculta no val, no? O sigui, diu que no. Vale, ho han vist allà. Ho han vist. No soc pilotar, soc informàtica, soc enginyera. Però... I l'estació? Vale. Què? L'estació? Què passarà amb l'estació? Aquí hi ha molta gent. La Nora no té estómac de contestar, tio. M'imagino que allà, o sigui, aquell silenci que es podia tallar amb un ganivet, tothom mirant-se. Jo intentaré, jo em posaré tot seriós i apreto els punys i dic no passarà res millor si intentem ajudar-los. El que està passant aquí dintre d'aquesta nau és garrifós, vull dir, no tenim possibilitats de fer front a això. El que hem de pensar és amb nosaltres 4 ara mateix. Miro el soldat i dic si voleu me cau una llàgrima, dic, puc fer jo el sacrifici si Parc ara m'ho demaneu. De quedar-te? Algú ha de prendre la decisió, no? Aquí veig que... No, el que està clar és que si algú s'ha de quedar seré jo, per 2 raons molt clares. La primera, irresponsabilitat meva, localitzar la maleta amb la balisa. Se m'han avançat. La segona, tinc més experiència amb vosaltres en camp i puc defensar millor la posició, crec. O sigui que, si ha de ser això, i la nau pot estar en pilot automàtic mentre no hi hagi ni la Sullivan ni l'Aurora, cardeu el camí. L'Aurora s'assoma. Vull assomar-me a la nau esta que hi ha allí. Vinga. I vull comprovar que el cabron este no mos estigui tirant cap farol ni res d'això. És veritat, només hi ha físicament espai per a 4 persones? Sí. Vale. Vull fer una ullada. Los comandaments, la mena de consola de control. Això és una tirada de mecànica. Dificultat 4. El Parc comença a perdre els nervis. Es passa la mà pel cap rapat, ple de puntets de suor ja, que li regalimen per aquests tatuatges. Mecànica, tio. No veig la tirada, no... No, és que no l'has de veure. Ah, vale. Aquesta és meva. I perd els nervis. Ara el Parc perdrà els nervis. I crida. Hòstia puta, Aurora, cardeu al camp! Et diu. I és que el Parc comença a patir per l'esquadró de 3 que ha cardat al camp. Aquesta gent és ràpida. I si res no els ha parat, els tornarem a tenir aquí en... Just quan dius això, Anda ja. sents un soroll. Teniu
30 segons per decidir què feu. L'Aurora la sentiu L'Aurora començar creu que pot conduir la nau. Exacte. Has tret 6 èxits, per cert. Per tant, puja't recuperes adrenalina. Molt bé. 6 èxits a 3. Sí. Bueno, i encara podria retirar 2 daus, perquè com que tinc lo... Vale. L'estic connectant, la meva tableta, l'estic connectant amb un cable a la consola de control de la nau i estic intentant reprogramar el programa i fer algo que jo pugui entendre ni que sigui de forma precària. El parc es gira alertat pel soroll i apunta en direcció. I crida. Que venen! A la que vegi un nombre, dispararà, ni que sigui per obligar a cobrir-los. Què feu amb el que teniu aquí? Bueno, l'Aurora s'assoma, us diu pugeu los tres, que això arranca. El que està aquí, si no es mou no faré res. Val. Torrensen I el i que Park. faré és cobrir retirada esperant que la Sullivan i en Torrensen pugin abans que jo pugi. La Sullivan, quan ha dit l'Aurora pugeu als 3, ja era dins. Torrensen, què fas? Entres? Jo entro apuntant al soldat, també, amb la pistola, per si acas, que no me la juguen. Val. Entreu a la nau. Aurora, tu comences a engegar els motors sense treure ni l'esclusa, val? En aquell moment sortiu despedits de la nau, però l'efecte de la falta d'això comença a xuclar aquell home i surt cap a l'espai. En 30 segons serà mort, màxim un minut, potser, porta una armadura. Te'n vas direcció Cefeus. Conduint com pots aquesta nau de la qual pràcticament no en tens consciència. Sí. Imagino amb la tablet tocant allí pues, quasi bé amb un keypad, vull dir... I aquells 3 soldats que just entraven al laboratori encara tindran temps de tirar enrere per no ser xocolats per l'efecte d'aquella esclusa que no està tancada, que no s'ha pogut tancar perquè no hi has pensat. I veiem com arribeu al planeta Cefeus i aquesta Terra Nova, aquesta estació segueix en òrbita. Park, tu vas complir la teva missió, que era situar aquesta balisa. Mai t'haguessis imaginat que hagués acabat així. Torrensen, molta gent d'aquesta família que volies trobar aquesta estació i el planeta Cefeus ha mort. I aquelles 3 abominacions tentaculars, segurament fins que hagi arribat l'ajuda des de Cefeus, haurà mort molta gent. I tu, Aurora, per fi has arreglat i salvat una estació, i potser també a tu. Però veiem una altra imatge en un altre planeta, el planeta Tetra 42, on el marxant havia rescatat aquests espècimens en forma de pop, i una nau de Dewar arriba en aquest planeta
i veiem com aquest planeta ha sigut colonitzat per aquesta mena de bèsties tentaculars, i com aquesta nau i tots els integrants d'aquesta tripulació són morts i xuclats per aquestes bèsties. No sabem si Dewar enviarà algú més a Tetra 42 o no. El que sí sabem és que heu salvat moltes vides, i amb això acabem aquesta gran aventura de Anthony Combrechel, de Mac Edicions, Paradís Perdut. I no sé, fins aquí. Molt bé, és que, claro, ha sigut... Trepidant, Bueno, no sé com ho heu vist, què en penseu de la partida. Jo penso que és molt guapa, val? Perquè els que us acabeu de connectar, és una partida que té molts girs i molts inputs, no? Penso, vull dir, va canviant tot sovint i us despista molt, val? No sé... Que cadascú té les seves... Clar, a més cadascú tenia les seves coses. les seves motivacions, Les seves motivacions i tot això. i que tots els personatges tenen els seus grisos també, que no són personatges clars i nets, vull dir, cada un té les seves històries, això ho fa molt interessant. I va pujant, tota l'estona va pujant la tensió, vull dir, comença suau, tot i que el primer dia te'n dones compte que el primer Arnie aquell que es tornava una mica loco, quan se caia una persona al terra, diu que li volia fotre, el volia matar o no sé què, i dius, ui, aquí alguna no va bé. I no va bé, va pujar tota l'estona fins al final. I jo crec que el que costa és que els personatges arriba un moment que s'han de fer forts, tio. És a dir, haig d'agafar jo a la trama i haig d'agafar-me jo a algun pont firme, perquè si no se me menja això per totes bandes. I aleshores has de fer això, has d'agafar jugador i personatge, els dos, de la manera, i fer-se forts i dir, vaig a fer això, tio, perquè si no és que se me menja. I està guai, El que passa que té un punt que et permet flipar-te, diguem-ne, no? Agafar el que tu dius, les regnes, però si obres l'objectiu, que és el que hem fet al final, i dir, ei, tio, ens estem flipant molt, faríem el camp d'aquí, però aquesta gent deixaria patar 200 persones a l'espai? Clar, llavors, quan comences a aterrar, diguem-ne, en totes les conseqüències, tant dels actes com de l'entorn on ha concorregut aquest PJ, penso que tots aquests girs de guió et creen un pes a la motxilla que és quan al final fa que sigui molt més intens, no? I que tu mateix t'acabis posant traves perquè, en el nostre cas, no pots obviar que mates 200 o 300 persones. Sí. Roman? Foli, Montbert. No, dic en Roman, que no ha parlat. A veure, a mi m'ha semblat... els dilemes ètics m'agraden molt i jo, per exemple, em plantejo que en una situació d'emergència, en una situació límit on no tens temps per a pensar, és molt difícil que t'agafi la vena humanista i tot i que, diguéssim, nosaltres com a persones vist des de fora i vist des de casa optaríem per l'heroïcitat. Tres personatges que han sofert molt, i ara us explicaré, el meu personatge és un menor d'edat que ha d'intentar fer-se passar per adult. Per això al principi aquella tirada que vaig fer, aquella conversa d'amagat, li vaig robar la targeta a un perquè em va fallar la meva targeta que jo portava damunt, que testificava que era major d'edat. Llavors el meu personatge ha estat tota l'estona intentant ser digne de la confiança vostra i mostrar-se com un adult perquè no em tracteu com un crio, però clar, per dins jo vull marxar, per això al final està allí a punt de plorar i diu si com em quedo, però no podem fer tot això. Llavors
A mi el que és xulo és que en primera sospites de tothom com a jugador, però com a personatge no. És a dir, jo el meu personatge no es podia permetre el luxe de sospitar perquè ell volia amistat si no coneix el context. I després també el xulo és que crec que realment sí que hi ha grisos, però aquests grisos no són de persona dolenta, sinó que al final són gent que cada un té les seves necessitats, però vol el millor per al grup, que això també és molt xulo, que no és allò de que algú té una trama fosca que perjudicarà els altres, que encara que jo com a persona sí que m'ho pensava o creia que en algun moment que Parc o que Aurora volien fer alguna cosa dolent, que en realitat no sigui així mola molt. No? Clar, jo penso que és això que dèieu, el fet de que siguin personatges que tenen grisos, el mateix jugador pot acabar de decantar la balança. Jo podria haver fet un Parc que era un cabron. Sí, Ja. sí. El Parc... Era el que tenia més números, de ser un cabron. Sí, totalment. Però bueno, m'he agafat en el fet de que ell en sa vida havia hagut de fer servir una pistola, val? I per tant encara li quedava, no, una porció amb la que jugar d'humanitat i honradesa i tal. Que guai, que xulo. Però sí, o sigui, jo penso que aquest tipus de partides el que et permet fer és el que tu deies, Roman, és el que possiblement no faríem a la vida real, que cardaries al camp cagant llest i mira, i si la gent peta, doncs peta. Sí, Però a mi també em molen aquest tipus de dilemes i penso que és quan, hòstia, el cap et comença, no, a fimbrejar de revolucions i dius, i què collons fotem ara? Ja. No, jo la trobo fantàstica en el sentit de que la partida té molts girs de guió que fa que els jugadors us perdeu molt, no? És difícil també de dirigir-la, també us ho dic, perquè passen moltes coses i hi ha coses que no han passat, vull dir que... Però a més, aquests dilemes morals a mi m'encanten, vull dir, són extraordinaris i jugar-la... Bueno, jo m'ho he passat molt bé amb vosaltres, la veritat. L'he godit molt. Bueno, ha estat molt xula. Sí. Molt xula. Sí. Gràcies, David, per proposar-nos-ho, perquè mola molt quan... Bueno, en gent que mos agrada també la narració i la interpretació i posar en la pell, doncs poder disfrutar d'històries amb xitxes molt xulo. Bueno, jo crec que era una partida que siguem sincers, no la vaig posar tirant i vaig buscar a gent escollida una mica, perquè no és una partida, penso, per tothom. Val? Bueno, és una partida que pot explotar-te a les mans. Clar, és una partida molt difícil. És difícil de portar i... Sí. Però clar, és que és el que dius, vull dir, jo com a jugador, jo estava pensant jo com a jugador, estava pensant l'Aurora en el seu rerefons, a veure què és el que faria, i després estava intentant que la trama, pues, que quedés algo que al final pues, que quedés guai, també, saps? Vull dir, estàs pensant en tota la vegada, tio, és com guai. I és el que dic, que arriba un moment que dius, vale, doncs me decideixo, el meu personatge farà això i té aquesta motivació i anem a tirar cap allà fort, perquè si no, estàs tot el rato no sé què, no sé quanto, saps? En això el bo també és el compte enrere i les escenes en situacions extraordinàries constants que no et deixen acabar de descansar, que això és un ritme frenètic, perquè no penses tant i et quedes amb aquella paràlisi bueno, que mos quedem quan tens temps per a pensar. Això m'ha molat molt, de tirar les coses cap avant tota l'estona. Lo Montbert ho has fet molt bé, això, tio, des de luego, sí, lo de llançar i calcular cada aquí el ritme i això ha sigut molt xulo, tio. Sí, l'escalada ha estat molt xula, l'escalada. Molt bé. Doncs res més que donar-vos les gràcies a vosaltres per jugar-la, als que ens heu vist i que la veieu en diferit, i ens veiem aquí a Tirant, que fem partides cada setmana, val? Podeu veure les nostres xarxes i cada setmana fem coses. Demà tenim Mentides Eternes, campanya ja que portem 45, 46, no me'n recordo, i soc jugador. Animals. Però... i estem acabant-la ja. I dijous tenim Misèries i Malaurances, vull dir que tenim rol en català tota la setmana. Així que bona nit i gràcies per veure'ns. Bona nit a tothom, gràcies. Vinga.